El programa de suport a la lectura s'aplica a 9 centres educatius, 2 al districte de l'Eixample. És una iniciativa que té com a objectiu millorar el rendiment acadèmic dels nens i estimular la imaginació i el gust per llegir. A l'Ola Anglada, el projecte va atendre el curs passat 120 estudiants i va tenir uns resultats positius. El 95% van millorar les seves competències de llengua i comprensió lectora. Aquest és un projecte que està consolidat i que està molt ben rebut i amb molt bona percepció per part dels veïns, dels pares i dels nens, i per tant doncs, hem cregut oportú estendre'l en altres zones de la ciutat, també del districte. El programa es va iniciar a la Nova Esquerra de l'Eixample, a l'Espai de Dinamització Educativa a l'Ola Anglada. Enguany també s'amplia l'Espai Educatiu Sagrada Família. Els voluntaris acompanyen els nens durant el seu procés de millora, atenent les necessitats específiques de cadascun. És una feina molt divertida i molt engrescadora. I a part d'això, també cal remarcar que no solament el fet de llegir amb ells el que completa aquest projecte, que considero que és esplèndid. El que realment és important és tot el treball que fan el grup de voluntaris que mentre uns nens estan llegint, estan fent una tasca. El programa es dona a la pràctica fora de l'horari escolar, entre dilluns i dijous. Més de 700 nens de primària de tota Barcelona hi prenen part aquest curs.